una mica la iniciativa, com que és el 30è aniversari, des de sempre a l'escola es va creure oportú, des de l'AMPA, juntament amb l'escola, que els nens poguessin participar i si s'engrescaven a presentar els seus pessebres. Nosaltres simplement és una continuïtat més, el motiu inicial de fa 30 anys tampoc el sé quin és, però totes les AMPAs han continuat i és una cosa que als nens els fa molta il·lusió que mestres de l'escola i representants de l'Ajuntament vagin a casa seva i representants de l'AMPA també i que visitin el seu pessebre i poden exposar el pessebre que amb tanta il·lusió han fet. Materials per treballar els pessebres? No, els pessebres són de diversos materials, des dels típics, de les típiques figuretes, amb materials de paper, cartró, amb plàstic, tot tipus de material de pessebres tradicionals, per entendre'ns. No, en principi no. En principi sempre n'hi ha que estan molt i molt ben fets i que, clar, moltes vegades hi ha dificultat a l'hora d'elegir quins són els millors de tot això. No és que sigui un concurs amb un primer, un segon i un tercer premi, sinó que tots els participants tenen premi, tenen un obsequi. En aquest cas és una foto del pessebre rotulada amb un marc on posa l'aniversari del concurs de pessebres i un obsequi de material escolar, folis, gomes, un petit obsequi. I una festa, que en aquest cas aquest any hem decidit de fer aquest passe de curtmetratges. Ara després farem uns videoclips i unes coreografies on els nens, si s'animen, podran ballar una mica i això és gaudir d'aquesta diada.